Des de DB us proposem fer les coses d'una altra manera i és per això que els nostres nous materials tracten la comprensió lectora des d'un enfocament holístic, transversal i competencial. El teu alumnat es trobarà immers en situacions reals que haurà de resoldre i en les que sentirà la necessitat d'interpretar i comprendre el contingut i aplicar el text a la vida quotidiana, a través de les situacions d'aprenentatge. Així, la comprensió lectora es presenta com una destresa imprescindible per moure's en qualsevol àmbit de la vida i a partir d'una situació a resoldre, treballaran en profunditat un text per entendre el seu objectiu, la seva estructura, la seva utilitat i saber com treure-li partit. I d'aquesta manera natural, entendran la llengua com el que és, un instrument útil i capacitador, un medi per a comunicar, per pensar i aprendre. Però no ens hem d'oblidar que la comprensió lectora és un procés molt complex, en el que intervenen múltiples factors i que hem d'acompanyar l'alumnat amb molt de respecte, seguint el seu ritme maduratiu i oferir-li un entorn d'aprenentatge personalitzat perquè reforci les destreses implícites en la comprensió lectora. El projecte LeoBien acompanya l'alumnat en aquest procés junt amb l'equip docent i la família, perquè tots els agents educatius són imprescindibles per tractar la comprensió lectora d'una altra manera.